Shalom, aquest vídeo es titula Elevar la creació, parlem-ne. Segurament ningú de nosaltres tenim cap dubte de que l'eina més potent, l'eina d'una capacitat de canviar el món més concentrada que té l'ésser humà és la paraula. Si analitzem la paraula parlar en català, veurem fins a quin punt això és així. Traslladem la paraula parlar a l'hebreu i la primera lletra és la lletra pei. La lletra pei significa boca. Evidentment, la paraula la definim, els éssers humans, amb la boca. La segona lletra és la reix. La reix encapsula la idea de voluntat, de ratzon. Per què? Perquè la paraula es tracta d'utilitzar la boca amb una voluntat concreta i precisa. No utilitzar la paraula a la babalà o per perdre el temps o per passar l'estona, sinó amb una finalitat molt focalitzada, molt concreta i molt precisa i, evidentment, ha de ser positiva aquesta finalitat. I això ens encapsula la següent lletra, que és la làmet, la L. La làmet és com una flameta que puja i ens encapsula aquesta idea d'elevar alguna cosa. Finalment, l'última lletra de parlar és la reix, que pot introduir la idea de realitat, de la realitat. Per què? Perquè parlar és utilitzar la boca amb una voluntat ben definida per elevar la realitat. Això és el que es constitueix un Parlament. Estem davant de la seu del Govern de Catalunya i un Parlament té la funció principal d'utilitzar la paraula amb una intenció d'elevar la realitat, d'elevar el món, de millorar el món. Esperem que això passi sempre a partir d'ara i es manifesti allà la glòria de l'Etern, molt lluny del que està passant recentment a la majoria de parlaments del món, per desgràcia. Esperem que això canviï i que utilitzem la paraula per elevar la realitat. Shalom.